got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Ja hem visitat 8 pobles més. 8 pobles de menys de 1.000 habitants, de 8 comarques diferents. Aquest cop sumats fan exactament 3.509 habitants. Mira, més o menys el mateix que Balanyà, Seva o Breda. Pobles de costa, d'alta muntanya, de les Terres de l'Ebre o de les Terres de Ponent. Va! Sí? De punta a punta del paisatge per conèixer el paisatge humà de casa nostra. Un altre cop, una aventura inoblidable. Doncs vinga, va. Bona nit, Arsèguel. Bona nit, Godà! Bona nit, Molló! Bona nit, Llafrà! Bona nit, Prada! Bona nit, Alfred! Bona nit, Osor! Bona nit, la Torre de l'Espanyol! Ara estem gravant els darts, allò que hi ha al començament del programa, i avui els gravem tots de cop. Estem en un espai, no sé, diàfan, un loft, que no és casa meva, que quedi clar. M'agradaria, perquè realment és molt xulo, però no és casa meva. I aquí és on gravem tots els darts dels començaments del programa. Aquí ho tenim una miqueta atratzat, és a dir, els micros que fem servir, amb les espumetes, cada programa és un color diferent. Allà, mira, allà tenim el mapa de les poblacions de la primera temporada. Això sempre m'agrada molt. Aquí tenim Espolla, tenim Port de la Selva, Tortellà, Santa Maria d'Oló, Borredà, tenim la Vall Fosca, tenim Peramola, tenim la Vall d'Aran, tenim Belianes, tenim Bràfim, tenim Benifallet i tenim els Montells, els 12 pobles de la primera temporada. I aquesta segona, doncs aquí és on gravem els darts per saber on anem. Per exemple, aquest, el mapa està darrere. Ara apunto a Tarragona, Lleida. No hi ha manera. Girona. No et moguis, Germán? Veus? Aquesta segona temporada anem fora del mapa. És a dir, va com va això. Fora del mapa no, però aquesta temporada he conegut un poble petit, tan petit com una escala de veïns. Una quarantena d'habitants. A Arsèguel, a l'Alt Urgell, el més petit que he visitat fins ara. Us podeu acostar tots una miqueta més? Toni, 1, 2... Ja la tinc. Podríem fer, avui que som poquets, podríem fer un WhatsApp, un grup d'Arsèguel. Que sí? És a dir, quan sigui fora, m'agradarà veure missatges vostres. Allò, pip, pip, mira. La Conxita ha tret a passejar amb Valent, veus? I amunt i avall he tingut la sort de viure de prop algunes de les nostres tradicions, tot i que algunes vegades ha sigut massa de prop. Com a Godall, quin carnaval! Crec que encara tinc farina enganxada a l'orella. Oh, mira! Vull que veig això d'aquí! Són ja tots aquí que estan posats, que estan vinguent tots de cares ja! Ja estan vinguent! Hi ha més gent per aquí! Hi ha més gent per allà! Tap! Tap! Molt bé, doncs realment m'havien avisat, però sí, la guerra de farina és... Vaig estar a punt de morir. Ara entenc per què us diuen goril·les. Sí, allò semblava Gorilas en la niebla. I d'una tradició a una altra. Sergi, cap on te caurà? Allà. Cap al costat aquell allà. Ara, una mica més amunt del riu Ebre. Mira. Això ja no té marxa enrere, Vinga, anem. És la festa dels quintos de la Torre de l'Espanyol. Quin ritual! Primer, talen l'arbre. Mira. Després, l'arrosseguen fins al poble. Mira, és una manera com una altra d'escombrar els carrers. Els quintos asseguts a dalt del pi. Això ho veuen els de National Geographic i en fan un documental de 3 hores. I en 3D.
Després el planten. I està clar que és més fàcil fer-lo caure que no pas tornar-lo a aixecar. Tira, però ell diu cap allà! Calla, tira cap allà! Mare meva, però què és això? Què és això? I finalment, cap amunt. Poc a poc, Eloi! Pugen com uns nens, i també com un flam, i baixen fets uns homes. Si et mires al mirall, digue'm què hi veus. Podes tirar els cabells. I si a la primera temporada vaig tenir problemes amb badallets i vaques brunes, aquest cop els problemes s'han fet més grans. Més pes i més ferotges. I això que, mira'l, el mires i sembla de peluix. Què tal, Queta? Sort de la reixa, que si no... Queta, té? Què? I si saltes la reixa, doncs passa el que passa. I mira que en Marçal no parava a dir-me no, la barrina és un animal de companyia. Sí. Pot ser que rebis, Força segur, Veus? Que et fa por, Marçal! El petó havies de fer des de fora el filat, Marçal! En Marçal em diu, no entris que t'atacarà. T'atacava a tu! A tu t'atacava, Marçal! Ara que, parlant d'animals, com són les coses? Mai m'hagués pensat que l'ensurt més gran vindria d'un simple ocellet. Teniu un nen i una nena. Una guatlla. Us en recordeu com els vau engendrar? Hem de tirar molt enrere, I de la postura te'n recordes? La postura pot ser la possa a la gualla. La possa de la gualla. De la guatlla? Sí. L'ocell? L'ocell, la gualla. No has fet mai la possa a la gualla, No. Tu no has anat mai a un restaurant? Com te les servissin les gualles? Val. Sí. Mira, ja tinc una nova postura del Kama Sutra, la postura de la guatlla. I he pres més coses del fantàstic món de la passió. Per exemple, com dir el que vols dir, no sé, sense dir-ho. Hola! I que tothom t'entengui. Cada dia. Què tal, senyora? Ai, molt bé, fill. Com es diu vostè? Cristina. Cristina? Sí. Bueno. Busco novio, però no el trobo. Perquè, escolta... Un moment, Cristina. Un moment. Vostè busca nòvio però no en troba? No, perquè fa 26 anys que em van tancar l'ermiteta i em van prendre la clau cap a l'altre món. I ara està ple de taranyines. Cristina, què tal? Com està? Bé? L'ermita segueix tancada? Sí? No pensava que potser avui al dematí no hagués fet dissabte i hagués tret les tranyines? Però el meu heroi té un nom, en Pepito de Godall. Encara té la clau de l'ermita i, a més, per triplicat. Hola, què tal? Com es diu vostè? Home, no saps quin diu Pepito? Pepito? Pepito Simó, Molt bé. I quina edat té, Pepito? 93. 93 anys. Carai. I em foto 3 cada setmana cap a Segona, ell t'ho dirà. Pepito. A veure, un moment. Té 93 anys, 3 per setmana. 3 per setmana i cap a Segona. Els dimarts, dijous i dissabte, patapam, i és sagrat. Pepito, però si avui és dijous! Què feu aquí si avui toca, Pepito? Més de 2.800 quilòmetres recorreguts i més de 160 persones entrevistades. I amb tantes persones sempre apareix algun conegut. Qui m'hauria dit a mi que em trobaria amb 3 famosos? El primer, el Fes. Aquí he conegut el rei de les arts marcials. Hola. Bruce Lee. Bones. Suposo que tot el món han vist llibres del Bruce Lee, pel·lícules del Bruce Lee, sostenibilitats del Bruce Lee, i això s'ha vist en pel·lícules, s'ha vist en llibres, Sí.
i ho vull fer una demostració, una petita demostració més, el que fer aquest artista que fa 40 anys que ha mort. Perdona, però és que m'ha sobtat perquè ens hem trobat i ara em dius que vols fer una... Sí, home, no t'enganyo, t'ho faré, home. Endavant. Ho veuràs tu mateix. Xavier, endavant. Vinga, aquí mateix. Bruce Lee. Aquí mateix. A veure, volteu per tota Catalunya i a veure qui fa això. M'apropo als 51 anys. Ostres, Xavier! Impressionant! Queda't parat, Xavier! També he conegut un altre actor de cine, que jo no ho sabia, però viu a Llafranc. És el rei de les pel·lis de combat, en Rambo. Tu, arrel de la pel·lícula Rambo, Sí, tu dius, jo vull ser en Rambo. sí. I quantes vegades l'has vist, Rambo? La primera potser l'he vista 20 vegades. I xerrant amb ell em diu, un moment que me'n vaig a disfressar. Dic, prou. Dic, ara em sortirà disfressat de Rambo. A veure, Això no és pas autèntic, perquè aquí autèntic un moment, a veure... anar amb el coco. Zas. I llavors, i tu aquí un coco, no? I aquí un coco. I mentre, disfressat d'una barreja de Jordi Culer, Dalí i Jimmy Jam... Però quina pel·lícula de Rambo has vist, tu? Què és això? Me fotut així i jo anar ballant l'Empordà de sopa de cabra. Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana. I després me passa la manguera allà a mi i ja començo a mullar tothom. La nit. La nit. I finalment, a Prades, m'he trobat amb una reina del rock, o per ser més exactes, la musa del rock català. Un moment de silenci, sisplau. Tresina, Vale, digue'm. la vella Montserrat, Sí. de la cançó dels Pets, Del Bon Dia, sí. del Bon Dia, és vostè? Sí. Sí, home, i què més? Que estem a Prades, Tresina. Què? Me la vols fotre? No. Ella és la Teresa, que és la vella Montserrat de la cançó Bon Dia dels Pets. Escombri, escombri. Jo ja li posaré la música per sota. La vella Montserrat desperta el barri a cops d'escombra, tot cantant les primeres persianes sobre feixugues badallant. Bon dia! Estrelles de cine, estrelles del rock, però, com passa a la vida, sovint les grans sorpreses provenen de petits moments. I més si els protagonistes també són petits entrevistats. Com a Molló. Són gallines ponedores? Sí, són ponedores. Un corral I petit, en ponen molts d'ous? un entrevistat petit i una sorpresa immensa. Esperar què? Són jovenetes, les gallines. Ah. Collons, tu. Que resisteixen, Oriol. A veure, Ja n'hi ha prou, tu. ara són aquí al pati, eh? Que hi ha un ou. Han post un ou? Sí, mira. Escolta, és el primer, eh? Sí. Que no estàs content? Sí. Ah! Jo? Mira'l. El deixatem? Sí, jo. Tu? Va. 1, 2, va, eh? Bé, que se'ns agafa una mica, però... Quedarà una truita molt petita, eh? Mira-la. A veure, prova. Està bona. Està bona? Boníssima. Vam menjar una truita a la francesa, no sé per què li diuen francesa, perquè no tenia pèls. Conxita, és un misteri, això també? Però la veritat és que qui em té el cor robat és un altre petit entrevistat. Mira'l, en Marc del Fes. Oh! Aquest tractor és un John Deere, eh? Han xocat. Han xocat? Els dos tractors. I aquest quin tractor és? Un New Holland. Un New Holland. Que te'ls saps tots, els noms dels tractors? Sí. Marc, quins noms més hi han? Massey Ferguson. Massey Ferguson. I el tractor que més t'agrada de tots, quin és? Un New Holland New Holland? gros. Un New Holland gros. I ara pugem uns quants anyets més i arribem a l'adolescència. I ja sabeu què passa quan som adolescents.
no hi ha qui s'aclari. I tu, Roger, tens nòvia? No. No? No. Sí que en té. Sí que en té? No en tinc jo de nòvio. Sí que tens. No. Sí que en tens. No. Sí. Quina? Com se diu? Inés. Inés. Què no? Què està passant, Oriol? Que diu que tinc nòvia perquè som del mateix curs. Això, també fa quart. No. Sí. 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 No. Un moment. A veure, Oriol, ell ho deu saber si té nòvia o no, no? Ja. Ell no ho sap. Ell no ho sap. Sí. No ho sé. Semblava en Mas i en Rajoy, allà picant amb el cap. Sí, no, sí, no, que no. Sí, mira, fem un referèndum. A veure, creieu que en Roger té nòvia? I en cas afirmatiu, creieu que la nòvia és la Inés del mateix curs? I d'un parell que no s'aclaren a un grup ben comunicat. En plena època del WhatsApp, encara hi ha nanos que prefereixen els mètodes tradicionals. Tens els teus amics per aquí al poble? Sí. I et comuniques amb un walkie-talkie? Sí. Anem xerrant a distància. Damià, em sents? Canvi? A veure, jo no sóc d'Osor, però pots donar-me una pista d'on ets ara? Canvi? Pujant a l'església. Ara vinc. Damià, cambio i corto. Damià. Tu ets en Damià? Sí? Mira. Ja vinc. Tu ets en Damià, tu? Jo és en Damià i jo soc en Neo. Neo, molt bé. Què? Digue-li en Gerard que l'he trobat. Gerard, ja l'hem trobat. Però com ens escolta? Què? No ens pot escoltar. Per què? Perquè ell no té walkie. Clar, perquè el tinc jo. Mira, un carrillo, el pregó. Mira. I ara voldria dedicar uns minuts a parlar d'una figura clau en qualsevol poble, els agutzils. Si s'ha de fer un pregó a primera hora del matí, després d'una nit de festa, es fa. I amb alegria, com en Carrillo de Godall. Mira, en Carrillo fa un pregó. Sí, estava aquí per fer els pregons. Atenció. Bon dia a tothom. M'agradaria que sabéssiu que en Carrillo, mentre es posa la Santa Espina, la balla aquí en el local de l'Ajuntament. Seguiu dormint. Bon carnaval. Els agutzils sempre estan a punt. Són la peça clau que fa que un poble funcioni. I no només el poble, també el foraster. Per exemple, si se'ns encalla la furgoneta de rodatge, qui et ve a salvar? Doncs en Carrillo. Gràcies, Carrillo. Podem pujar al campanar? Correcte. Sí? Els agutzils ho saben tot, coneixen tots els racons, com per exemple els secrets que s'amaguen al campanar d'Osor. Aquí també en tenim unes de molt maques, de campanes. A on? Aquí darrere teu. Això és una campana? Sí, són de fusta aquestes. Oh! Són campanes de fusta! No ho havia vist mai! Jo no sabia que costava tant. Encara fa mal la mà. Ho sento, de veritat que ho sento. Escolta'm, Josep, jo arribo a saber que costa tant i li dic que m'enfredo, que amb la seva mà li foti. I si s'han de cuinar cargols, qui ho fa? Doncs en Sebastià, l'agutzil del Fes. Cuiner! Hombre! Sebastià, com estàs? Ens veure tot arreu, tio. Bé o què? Cargol? El cel, la terra... Per fer-los a la llauna, caliu a sota? Poc caliu a sota. La llauna, això és la llauna, eh? Això és la llauna. Poc caliu i el de més no t'ho puc explicar perquè ho sabria tothom després. Amb en Sebastià ens vam fer tan amics que vam decidir anar a fer un vol. Així, tal qual, un vol, a 1.000 metres d'alçada. Sí. I és maco el Fes des de dalt? Molt. Està ficat a dintre d'una muntanya, ficat a dintre... Però no ho diràs perquè tinc en Sebastià, que és l'agutzil del Fes al costat, no? Jo no l'he vist mai, m'agrada veure-ho, Tinc ganes de veure-ho. Tu no has vist mai el teu poble des de dalt? Des de dalt no. Mireu, el poble del Fes, just aquí sota, mira'l. Allà. I amb en Sebastià vam pujar a l'avioneta
i vam sobrevolar el Fes. Que maco, Sebastià. Que sí? Et va agradar? A mi em va agradar moltíssim. A vista d'ocell, amb la posta de sol, el poble diminut a sota una meravella. I això que ha estat segurament el rodatge més complicat de tots. Una càmera enganxada a l'ala, una altra al parabrises, i una segona avioneta volant al costat nostre per agafar-nos des de fora. Fins i tot vam haver de fer un canvi de pilot i vam aterrar una segona vegada per tenir una imatge que finalment no vam fer servir. I això que és un aterratge de pel·lícula. Mare meva! Hey Jojo, yeah I know your name. A Catalunya hi ha 500 pobles de menys de 1.000 habitants. I fins aquí n'he conegut una vintena. I després de 20 pobles, cada cop tinc més clar que a cada poble s'amaguen tantes històries com habitants. És que jo no puc... No, si ets el nou. Ens el doblegarà. Mireu, ara hem fet una petita parada de gravació del Foraster i vull presentar-vos en Sergi Rigol, que és el càmera, que ara, excepcionalment, no porta la càmera. Com tens l'esquena? Perquè s'ha de dir, en Sergi pateix molt de l'esquena portant la càmera, que ara està portant el director, i que hi ha el productor que va donant volta... Vine. Adrià! Vine. Adrià, productor del Foraster, que és el que va sempre amb llibretes i diu, hem d'entrevistar aquest, a veure si trobem aquest, trobem l'altre. Com ho tenim avui? Tenim gent? Sí, però a prop de bé. A prop de bé és una frase que diem molt l'equip del Foraster, que ens la va regalar en el primer programa de tots, el pilot, Jaume Geli. Jo me'l vaig trobar i li dic, Jaume, com estàs? Diu, prop de bé. L'Adrià, ara, com veieu, ell va caminant, va donant voltes, i això és el que ens fa molta gent mentre l'entrevistem, que ens marxen. Veus? Ei, què tal? Mira, ara acaba d'arribar l'altre equip del Foraster, que són els que graven planos de paisatges. Us vull presentar, vine. El realitzador i un dels dos càmeres que tenim. Aquest és l'altre equip del Foraster, en Germán, càmera, Rui Balanyà, realitzador. Este per el burro? Sí. Mira, no seria més fàcil que la càmera aquesta el portés en Sergi, el càmera? No tindria gràcia. Doncs jo crec que per fer això, com que ens canviem els papers, Sergi Rigol, vine cap aquí, ara ell serà el presentador. Hola, molt bones. Doncs res, aquí tenim el realitzador. Heu dinat ja? Ara és l'hora d'anar a dinar. La gran sort del Foraster és que pots fer de tafaner. Tafanejant per aquí, tafanejant per allà, fas descobertes inaudites, petits tresors amagats, petites joies, com la màquina del temps del campanar de Prades. Oh! Mira. És el pas del temps. Sí. O el que em va ensenyar Antoni, l'alcalde d'Arsèguel, la lletera, que feia de lletera, d'autobús i, si calia, de cotxe de morts. En Sobell, seu d'Urgel. Sí. Aquí darrere portava les lleteres. Aquí darrere portava els gerros de la llet. I aquí? I aquí, si algú volia baixar, en vez de taxis, això feia servei de taxis, també. Oh, i aquí... Toni, què? Aquí hi ha una caixa d'Estrella d'Am, però vés a saber de quina època. Ui, vés a saber de quants anys fa això, que és aquí. I ens triguem una botella. Això gairebé en conec una que diria que és de temps immemorials. Qui diries que pot ser?
Ah, la de la fàbrica de llanes. La Neus. La Neus. La Neus de la fàbrica de llanes. Sí, senyor. Ah, carai. I una altra descoberta, aquest cop envoltat de préssecs. Es veu que els Manel han arribat lluny, però que molt lluny. Com estàs? Molt bé. Tu ets de Romania? Sí. I Mireia, i quina música és aquesta que poseu? Pues... En Romania es diu Manele. Manele. Els Manele. Mira, veus? Tu saps que aquí hi ha uns que es diuen Manel? Ah, sí? Sí. Escolta'm, els Manele de Romania també porten camisa, armilla, barba i toquen l'ukelele? Sí. Sí! Són els Manel! Sí! Són els mateixos! A veure, i aquesta és la música que poseu mentre aclariu préssecs. És molt lenta. Són? I anem més a poc aclarint. Són els Manele de Romania. Sí. I en Pere la balla. I mira'l. Mira. En Pere aclarint préssecs escoltant els Manele. I finalment també he descobert quin és el millor mètode contra l'estrès, el mal de cap, l'insomni. Només necessites una euga. Ells porten 2 graus més de temperatura que nosaltres. O sigui, jo ara estic a 36,5? I ells estan a 38-39. Col·loques aquí, que és la part més carnosa que té el cavall, aquí? I desplaces fins que notes la seva temperatura. Ah. Aquí la tinc. La tinc aquí. Sento l'escalfor aquí. T'agafes fins la calor, fas 3 respiracions. Un, 2, 3... Jo me'l anava mirant, dic, ui... Vaig estar a punt de deixar els assols. Tinc la sensació de que estic fotent d'espelma. Calima. Ei, vine, Calima. Em poso a davant i la Calima darrere. Oh! Es veu que és molt difícil això, que sí, Paco? Estic molt content de que la Calima em segueixi. Però escolta'm, Paco, què haig de fer perquè deixi de seguir-me? Allà on te vaig va la Calima! Què haig de fer? Paco, vaig anar a dormir i me la trobo al costat del llit. Se'm gira i diu, 3 segons, Quim. A veure, jo no sé si els cavalls tenen la temperatura més alta, el que sí que sé és que la teva euga va calenta. Sí. I ja que parlem d'animals un altre cop, no em puc treure del cap la protagonista del millor canal de televisió del món, el Canal Vaca. En Pallari li deixes una càmera i et fa una obra d'art. Ei! Escolta'm, no em faries pas un favor? Ho dic perquè tu tens aquí les càmeres del Canal Vaca. Sí. No podies pas gravar-ho quan pareixi? Prou. Clar, però les càmeres aquestes no graven, no? No, les càmeres no, Clar. aquestes no graven, aquestes. Si no, ha de ser per al mòbil. No, espera un moment. Escolta'm, tenim la càmera petita aquí. A veure, merci. Mira, Carlos, li dono el fill, poder. Sí? I en té més? Mira, Carlos, et deixo aquesta càmera, per aquí s'engega i per aquí es grava. Vale, endavant. Mira, aquesta és la cara de la barrina. A Molló, gràcies al fill d'en Pallari, he vist com neix un vedell. Els primers passos d'un vedellet. Aquí comença el cicle de la vida. Però, com ja sabeu, arriba un dia
que el cicle també s'acaba. Mare meva. Però aquí tens un decorat natural. I escolta'm, Carmen, allà veig el cementiri. Sí. Perdona, allà hi ha en Josep? Sí. A la primera fila a l'esquerra, allà al nicho, al número 3. I allà O sigui, està. des d'aquí veus el nicho. I de vegades surto aquí i li explico coses, perquè el tinc perfecte, em va ideal. Els arbres no em tapen. Sí, perdona, tens el cadí, aquesta vista natural, però tens allà el teu marit. Sí. Mira, és que vull ensenyar-te això. Vine cap aquí, dones la volta, des d'allà baix. Sí. Habitació 401, on va néixer l'Eva. Mira. Home, tu gairebé s'ha de dir que vas néixer a primera línia de mar. Exactament, sentint aquest soroll, veus? I l'hotel ple de clients. L'hotel ple perquè era Setmana Santa, un dia d'aquests de festa de Setmana Santa, sí. O sigui, l'hotel ple i la mestressa parint en una habitació. Sí. Per Setmana Santa. Sí, però també l'hotel ple i la mestressa morint-se en una habitació, una altra vegada. A l'agost. Escolta'm, Eva, et puc demanar un favor? I tant. Sí? Puc fer una cosa? Sí. La remor del mar. Sí. La primera cosa que vas sentir tu quan vas néixer i segurament la darrera que va sentir la teva mare. Doncs mira, sí. I mentre hi ha persones que ens deixen a la vora del mar, n'hi ha d'altres que volen passar l'eternitat dalt de tot d'una muntanya. Jo volia acompanyar i que en Joan m'ensenyés aquest lloc, el Coll d'en Roure. Joan, el que jo no sabia és que el carrer del més enllà estigués tan enllà. Vinc amunt, un sotrac, se'ns estava fent fosc i li dic, Joan, escolta'm, vols dir que no estaries més bé al cementiri? Cap allà, molt bé, tens l'alma. I ara? Aquí voleu que les cendres les escampin per aquí un cop... Un cop mort. Un cop mort les escampin per aquí. Sí, perquè a la vora de la barraca ja. Joan, aguantem el micro un moment. Ara vinc. O sigui, llarga vida en Joan, Llarga vida. Però ara mira, aquella cosa de tirar... Mira. Passarà això. Però aviam, la vaca siga Déu. Que vinguin un dia que no faci tant de vent. I tant. Us he de confessar que m'agrada la gent que s'agafa la mort amb una certa distància. Fins i tot diria que amb sentit de l'humor. I encara m'agrada més la gent que s'agafa la vida amb vitalitat i caràcter. Tingui l'edat que tingui. Maria, d'on és, vostè? D'allà baix al Riberal, a Can Coronel. De Molló? De Molló. Ah, molt bé. I què, hem pujat amb cotxe fins aquí? Sí. Com? El Meari. Ah, el Meari aquest que hi ha aquí? És el meu. Quina edat teniu, Maria? 81. 81? 81. 81 anys. La Maria del Meari. Quan agafa de velocitat el Meari? No ho sé. A veure quan marca. No, marca 140, Maria. 140. Pot ser que els agafi 140? Sí, que els agafaria, i tant. La quinta, hi ha la quinta. Ah, hi ha quinta, també? Sí. I vos quin és el màxim que heu que agafat? la tercera. El cotxe té 5 marxes, però només poseu fins a la tercera. Això jo sí, sempre. Com es diu vostè? Jo, Maria Rosa. Molt bé, Maria Rosa. Rosa Mariner, la mestressa del Corte Inglés de Prades. Què t'has parat? No, ara? Sí, no, sí. Quin és el producte més estrany que té, Maria Rosa? No sé ni què és una cosa estranya. Per exemple, aquí veus
un paquet de galetes, no? Que dius, al Corte Inglés també tenen galetes. Sí. I d'oferta, 2 paquets, €1. Jo, la veritat, un dia me'n vaig anar al Corte Inglés de Tarragona i vaig quedar decepcionada. Vaig pensar, aquesta gent no venen ni patates de parades. Vostè va entrar al Corte Inglés de Tarragona i va dir, escolta, això no és un Corte Inglés. No, vaig quedar decepcionada. 300 fils a la vegada. 300. Aquest és el citrell que posem l'oli i va venir amb la màquina. És l'original. Aquest citrill, vostè se'l vendria? No. Per res? No. Si donés €1.000.000. No, Goiti, ja no me'l donarien, però ha de pensar que hi ha molt carinyo. S'aniria un tros de jo. No se'l vengui, no se'l vengui. No, No. clar que no. No, entre les coses, perquè és de temps... Immemorial. Immemorial. Que li ha agradat la paraula, M'ha agradat molt. Tot és del 1850. Tot. La primera rentadora del 1850, màquines del 1850, l'edifici del 1850, la Neus del 1850... Bueno, la Neus no. Neus no. Però el jersei sí que ho era del 1850, I ara que ens acostem al final, m'agrada saber que no importa com comencen les coses. El més important és saber com acaben. I ho he pogut comprovar amb en Martí de Llafranc. Perquè mira que vam començar malament. Perdona, tio, estem treballant. Voleu pas que us ajudi? Què saps fer, tu, amb les mans? Oh, no, jo el que diguis, Martí. No saps fer res malament, doncs. No sé fer... No, jo no t'ho he pas dit que no sàpigues fer res. Alguna cosa sé fer. Tu digue'm què vols que faci i jo t'ajudaré, Martí. Em deixis tranquil. Que us deixi tranquils. Què et falta? Espai, me'n fa falta. Espai. Martí, com es diu la barca? A darrere està escrit. A darrere està escrit. Passa'm la manxa del celular. Veus com et puc ajudar? Gràcies, xato. Martí, com és que li has posat Nina a la barca? Ja s'ho deia. Vaig allà i la barca es diu Nina. Creu-me que és un nom molt carinyós per la mala llet que portes a sobre. Bueno, ho tenim, això, no? I finalment la barca va flotar i l'entrevista la vam reflotar. Solucionat? Que condena. Moltes gràcies, noi. Vet al final, Tu, escolta'm, gairebé podem dir que som amics ara ja, no? Ets un puta, Ets un puta. La cuina de la Riera. Mercè, com ho portes? Hosti! Què aneu a fer ara? Un gag? Fem gags aquí? Sí, no, ja ho sé. Hem de gravar. Hem de gravar. President. Merci, Bruno. Convidat? Què tal? Soc el foraster. Què hi fan l'Albert Tom, els cuiners de la Riera o els actors de Polònia al foraster? Fem una pausa i després d'uns quants anuncis us ho explico. De seguida agafo la pick-up i vaig cap a TV3, però abans us vull presentar alguns protagonistes que coneixereu molt aviat. Per exemple, aquests, els veïns de Sant Bartomeu del Grau, just a sobre de Vic, on comença el Lluçanès. Bona nit, Sant Bartomeu del Grau! Escolta'm, tu et deuen haver picat moltes vegades les abelles, no? Sí, ja em sembla treballar amb abelles, sempre et piquen i fins i tot et diré que a vegades fins i tot me les faig picar. Com? Sí. Mira, prova aquesta abella que està de por. A veure, passa'm la teva, passa... Oh, la pitoxina, oh! Julián, Pantoja i Paquirrín. Què? Tranquil, Julián, tranquil. En Paquirrín per allà fent tonteries, en Julián robant menjar i la Pantoja donant la nota. Jo va haver-hi un moment que dic, a veure, estàs a Monzó o has entrat al plató de Sálvame Deluxe? Oh! Un Ferrari barato, és un Ferrari barato. Un Ferrari barato? Sí. És un Ferrari de pobres. Un Ferrari de pobres, sí senyor. És un Ferrari de pobres. Jo al mig, com si fos la sogra, a la dreta l'Assumpció i a l'esquerra en Joan. Semblàvem la Santíssima Trinitat.
I després de Sant Bartomeu, un poble del Baix Empordà, la Pera, conegut pel castell de Púbol, el castell de la Gala i en Salvador Dalí. Un poble molt surrealista. Ei! I com és que vas agafar aquest cotxe? Mira, me'l van fer comprar així, tu. Te'l van fer comprar així? Qui? Sí, qui pot ser, Les dones. Hola, David. Has vingut perquè has volgut o perquè la dona t'ha dit que vinguessis? L'afició de la Pera, què canta? Es posen allà? Són els hooligans, sí. I què canten per animar-vos? Què és el millor de les ties? Les peres! Què és el millor de les ties? Les peres! Això sí que és un eslògan i no més que un club. Aquí, tu saltes d'aquest costat a l'altre. Poca aigua, però si caus aquí... Bueno, em mullaria una mica. Et mullaries... Has caigut alguna vegada? No, bueno, caurem per allà, sí. Perdona, tens estil, eh? On ets? Aquí. Vaig, ara. Va? Tot haurà de passar. I ara el que vindria a ser una exclusiva. Dels pobles petits a la gran ciutat. Deixeu-me que us avanci que just ara mateix estem gravant un programa especial per aquest setembre. Una visita als programes de TV3. Hola. La Riera, on és, la Riera? La Riera, o per aquí o per allà? Mira, la cuina de la Riera, mira. Mercè, com ho portes? Hosti! Oi, t'he espantat. Mira, anem fent coses. S'ha de saber fer de tot amb aquesta vida. Això què és per dir? No saps mai. Sí? Ara és la seqüència més curta que he fet a la Riera. Aquesta? Aquesta. Què has de dir? Només dic, anem tard. Després no sé què em diuen i dic, doncs ja passen 3 minuts. Ja està. Aquest és el quarto de les nenes. Mira. Anem a un consultori femení i ara els estava preguntant uns dubtes que tenia sobre l'educació dels meus fills. Convidat? Què tal? Soc el foraster. Bé, Vam passar? Sí, home. Vinga, va, som-hi. O sigui, va venir el Ferran Adrià aquí a casa abans, tu, saps? Sí, I li vaig recordo. salar la pasta amb això. I no li va I semblar bé. aquí va ser quan va dir, tu aquí no l'has cuinat mai. I el dic, tu aquí no l'has cuinat mai, llavors acabava... Escolta'm, trobo que l'imites molt bé. En Pep Plaça m'ha dit que tu maragallejaves. Bueno, això m'ho va dir la Cavaller. I em va dir que jo, amb un to menys, ja seria un maragall. O sigui, jo parlo així, però si baixes una mica més, ja te'n vas cap al maragall. Saps? Sí? És veritat. Ja t'he fet una altra imitació. Mira, x'emporta dues. Hola, sóc el convidat. Ha vingut el foraster, que el convidat, tu. Sí, ara ets un híbrid, no? Sí, ara estàs una mica... Que aneu a gravar? Amb Baldo. Sí, gravar. S'acaba d'espertar. Mira. En Cesc. Cesc, no, tranquil. No, ja està, ja. Tu dorms molt aquí. Bueno, hi ha dies que sí, que bastant. Una gilet. Una carta de l'Ajuntament. Un raspall de dents. Sí. Vols dir que no és casa teva, això? Què anem a fer ara? Un gag? Fem gags aquí? Sí, no, jo ho sé. Hem de gravar. Hem de gravar. President. Merci, Bruno. Tu ets dels que, si la cosa va tard, et fos nerviós, eh? Sí, perquè tinc gana i he començat a 6:45 i tinc gana i em foto de mala llet. Ai, unes gambes ara, volta i volta amb la sal gruixuda aquella. Oh! Vull gambes! Molt aviat intentarem conèixer la cara més desconeguda de les cares més conegudes. Molt aviat tornarem a fer quilòmetres pel paisatge de Catalunya, a la recerca del paisatge humà. Gent del Fes, sou molt bona gent. Gent de Godall, sou molt bona gent. Gent de Prades, sou molt bona gent. Gent de la Torre de l'Espanyol, sou molt bona gent. Gent de Molló, sou molt bona gent. Gent d'Osor, sou molt bona gent. Gent d'Arsèguel, sou molt bona gent. Gent de Llafranc, sou molt bona gent. Moltes gràcies! Merci! Moltes gràcies!
Abans són les més avançades. Que antes de ser casades ja volen estar embarassades. Molt bé. Hola. Damià, em sents, Canvi? Sí. Ja tens xicota, Canvi? No. Va néixer un dia que feia tramuntana, aquest. Ell? No, ja que... Bon dia, ningú ho ha demanat, però fa bon dia. Oh, Pere! Hola. Què tal? Escolti'm, aquí no hauríem de posar els Manele, ara? Mira. Postura de la guatlla. Atenció, atenció. Se fa saber a tothom que el programa s'ha acabat.